La nova adquisició, un Nissan Leaf de zero emissions, substituirà de manera efectiva el vehicle convencional de benzina. L'acció del Port de Roses pretén ser un recordatori que les petites accions poden tenir un impacte significatiu en la lluita contra el canvi climàtic i la preservació del medi ambient, d'acord al seu compromís amb la protecció del medi ambient i la promoció de la sostenibilitat. Sí, a poc anar canviant tota la flota de vehicles al port cap a vehicles més sostenibles i en aquest cas elèctrics, per l'ús que fan els vehicles en el port, ja siguin les motos o els cotxes com en aquest cas, és evident que un vehicle elèctric s'adapta perfectament a les seves necessitats i és el que es va fent, anar substituint la flota que fins ara era de combustió per cada cop més tindre vehicles elèctrics que siguin més sostenibles i que ens ajudin també a tindre les certificacions si són necessàries en el port per ser un port sostenible. I a més aquí ja esteu preparats, fins i tot on està estacionat el vehicle ja té el seu propi carregador, no? Sí, evidentment el carregador pel vehicle, a part del port compta amb moltes places d'aparcament pensats per vehicles elèctrics per afavorir que vinguin a visitar-nos gent amb vehicle elèctric i també per afavorir que els propietaris dels vaixells que estan amarrats al port i que tenen vehicles elèctrics tinguin un lloc on aparcar-lo i ficar-lo a carregar. Amb aquesta mesura, el Port Esportiu de Roses continua treballant cap a la reducció de la seva empremta de carboni en consonància amb els seus objectius definits en les certificacions mediambientals ISO 14001 i EMAS i el compliment de les normatives establertes.